Per sumar i restar fraccions, el primer que hem d'assegurar és que les fraccions tinguin el mateix denominador. Per fer-ho veiem un exemple. En aquest cas tenim dues fraccions i veiem que els denominadors són diferents. Per tant, el primer que haurem de fer és aconseguir que tinguin el mateix denominador. I per fer-ho haurem de calcular el mínim comú múltiple, l'MCM, dels dos denominadors, de 12 i de 18. Per fer-ho, agafem el primer denominador, el 12, i el descomposem en factors primers. Dividit entre 2, que és 6, 6 entre 2, 3, 3 és nombre primer, i ens quedarà 1. Per tant, podem dir que 12 és igual a 2 al quadrat per 3. Fem el mateix amb el segon denominador, 18. 18 entre 2, 9. 9 és divisible entre 3. 3, 3 entre 3, que és nombre primer, i es dona 1. Per tant, 18 és igual a 2 per 3 al quadrat. Per calcular l'MCM de 12 i de 18, haurem d'agafar tots els factors que apareguin i amb l'exponent més gran. Tenim 2 al quadrat en el 12, 2 en el 18, ens quedem amb 2 al quadrat. També ens apareix el 3, el 12 té 3 a la 1, el 18 3 al quadrat. Per tant, ens quedem amb l'exponent més gran, 3 al quadrat. És a dir, 4 per 9, 36. Aquest 36 serà el denominador de les nostres fraccions. Agafem la primera fracció, 5 dotzens, i volem transformar-la en la fracció equivalent, però amb el comú denominador. Per tant, posem com a denominador l'MCM que hem calculat, i ara ens faltarà trobar el numerador. No podem posar el mateix 5, perquè les fraccions no serien equivalents. Haurem de calcular el nou numerador. Per fer-ho, agafem l'MCM i el dividim per el denominador de la fracció. I després multipliquem per el numerador de la fracció. Operant, 36 entre 12 és 3. 3 per 5, 15. Per tant, veiem que la primera fracció, 5 dotzens, és equivalent a aquesta nova fracció que hem calculat. Fem el mateix amb l'altra fracció. 7 divuitens. Hem de trobar la fracció equivalent amb el denominador comú, en 36. Per tant, posem aquest MCM en el denominador i haurem de recalcular també el numerador. Per fer-ho, agafem l'MCM i el dividim per el denominador de la fracció, en aquest cas 18, i el multipliquem per el numerador, en aquest cas 7. Operant, 36 entre 18, 2, i fem l'operació del numerador, 2 per 7, 14. És a dir, 7 divuitens, hem trobat la fracció equivalent. Ara sí que tenim dues fraccions amb el mateix denominador. Les originals i les fraccions equivalents que hem calculat. Ara ja podem fer l'operació, en aquest cas és una resta. Com que el denominador és el mateix, podem posar com a resultat el denominador comú i fem l'operació del numerador, 15 menys 14, que és 1, que serà el resultat de la nostra operació.